Vamos. Buenos días, agradeceros vuestra presencia y esta convocatoria pues simplemente es para explicar tres puntos que nosotros consideramos de interés y que realmente queremos que estén claros para vosotros. Nosotros, por supuesto, lo tenemos muy claro. Y estos tres puntos a tratar sería el primero, y que ya conocéis todos, el nuevo organigrama del club. Como segundo punto, la situación económica del club. Y como tercer punto, quizá el más extenso, el cese en funciones de Vicente Javaloyes como director general. Yo empiezo por el primer punto, el organigrama. Simplemente es una pequeña reestructuración a lo que ya había hasta ahora. Era un organigrama vertical o piramidal, ahora eso ya no va a ser así, va a ser unas funciones circulares, todo va a girar alrededor del club, todos vamos a tener la misma importancia, la misma aportación, todos vamos a tener el mismo derecho a opinar y a expresar y a tomar decisiones. Pues estos puntos, bueno, las personas que ahora estamos aquí, las modificaciones, perdón, que hay es que Marc Torres ocupa junto con Luis la presidencia, estará pues como un poco más presente en el día a día del club, hasta ahora estaba en el día a día, pero quizá como más externamente, ahora va a estar más presencialmente en el club. La dirección general, pues una servidora, Marta Pereira, prima segunda de Luis, pero eso, por supuesto, de puertas para fuera del club, seré su prima segunda. Aquí dentro soy una empleada y soy, le guste o no le guste a la gente, la directora general. Continúa Raúl con la dirección deportiva, el área jurídica igualmente, Marc. Las relaciones entre federaciones y club como asesor externo, Cristóbal Fernández, que aunque ahora lo nombramos, siempre estuvo y siempre ha pertenecido al club, siempre ha estado. La dirección de comunicaciones y redes sociales, pues para Gina y para Jan. Y la parte de fútbol base para Salva Cambrai y Joel. Obviamente son todos los que ya estábamos, pues quizá un poquito más reestructurados, pero todos sumando y aportando para el club. Y básicamente es eso. El segundo punto... Me toca a mí. Te toca. Molt bé. Bé, bon dia, gràcies. Gràcies per venir, com diu la Marta. Jo em centraré una miqueta... no era l'objecte inicial de la convocatòria d'avui, perquè l'objecte inicial, com ja vam anunciar el dia 20 de març, en principi era explicar la nova estructura del club, la nova estructura interna del club, però arrel de la notícia que publica ahir un diari local, doncs ens veiem una mica en l'obligació d'explicar aquesta notícia. I el primer que direm al respecte, i ja anuncio des d'aquí que demanarem formalment una rectificació al diari, perquè el titular és fals, el titular és mentida. No hi ha hagut un retard de dos nòmines. De fet, del propi contingut de l'article queda clar que no hi ha un retard de dos nòmines, perquè la nòmina del mes de març, com bé recull l'article, s'ha de pagar entre el dia 1 i 5 d'abril i la notícia surt publicada el 3 d'abril. Per tant, no es pot parlar de que hi ha un retard en el pagament de la nòmina del mes d'abril. Tampoc es pot parlar d'aquest retard perquè per política de club les nòmines se paguen entre el dia 5 i 10 de cada mes. És cert que en la nòmina de febrer hi ha hagut un retard, igual que va passar al mes de desembre, hi va haver un retard que ha sigut puntual. El president va explicar que estava estructurant el club financerament perquè sigui un club viable, sanejat i fort, i això, precisament perquè s'està en aquest camí, ha provocat que hi hagi aquests dos retards puntuals. La mensualitat va ser del mes de desembre i en aquesta mensualitat del mes de febrer. Cal dir que aquesta mensualitat del mes de febrer ja ha estat abonada, que per tant els jugadors estan al dia, excepte algun jugador que té un complement a la nòmina que queda pendent i que es regularitzarà
en els propers dies, igual que es pagarà amb tota normalitat la nòmina del mes d'abril, com s'ha vingut fent fins a la data. Fins a dia d'avui no hi ha hagut cap incompliment en el pagament de nòmines, i prova d'això és que la temporada passada, per primera vegada en els últims, jo crec que són 6 temporades, no hi va haver cap reclamació a la Comissió Mixta de la Federació Espanyola. I aquest és un detall important, perquè dona suport, dona reforça la situació econòmica del club a nivell de jugadors i també a nivell federatiu. I això té unes conseqüències. I aquestes conseqüències són que cada any l'aval que s'hagi de presentar per competir sigui inferior. Quan nosaltres vam arribar, aquest aval havia de ser de 300.000 euros. Aquest aval se calcula en base a les reclamacions de la Comissió Mixta de la temporada en curs, perdó, de les 3 temporades, de l'en curs i 2 temporades anteriors. Aquest any l'aval ha hagut de ser de 245.000 euros, s'ha reduït perquè no hi va haver cap reclamació, però hem hagut d'assumir les reclamacions de les 2 temporades anteriors. I aquest any, al mercat d'hivern, tampoc hi ha hagut cap reclamació a la Comissió Mixta. El que vull reforçar amb això, el que vull dir, és que no hi ha cap problema econòmic dintre del club, més enllà del que ja és públic i notori, i que s'ha fet públic i notori, i s'ha manifestat i s'ha explicat per activa i per passiva, dels deutes que arrossega el club de l'anterior gestió. En relació amb això no m'extendré massa més, simplement que sí, reitero, remanarem formalment, d'acord amb el que marca la llei de rectificació, que hi hagi una rectificació per part d'aquest mitjà de comunicació. El que no podem permetre, i no permetrem, és que hi hagi titulars tendenciosos i que busquin desestabilitzar el club. No ho permetrem. Dit això, entro en la segona part de la meva intervenció. Referida al senyor Vicente Javaloyes, anterior director general del club. No volem... Jo sempre parteixo de la màxima, i és una màxima que ha de ser la del club, que la roba bruta es renta a casa. No volem entrar en un diàleg públic ni en un... permeteu-me l'expressió, toma i daca de rèpliques, contrarèpliques i manifestacions, declaracions d'un costat i l'altre. Des d'ara ja us diem que aquesta serà la primera i l'única conferència o roda de premsa en la que parlarem del senyor Vicente Javaloyes. Ell ja va anunciar que tenia una estratègia jurídica, que s'estava plantejant accions, doncs bé, si ha de ser aquest el camí, serà allí on nosaltres parlarem. Insisteixo que serà la primera i última conferència en la que parlarem del senyor Vicente Javaloyes, perquè el que volem és tirar endavant, treure el club endavant i tirar endavant aquest projecte que per nosaltres és molt il·lusionant. Igual que ho era fa 2 anys, ho continua sent, si no més ara. Bé, nosaltres serem transparents en relació a aquest afer. Però la transparència nosaltres no l'entenem fent públics missatges privats, correus electrònics privats o converses privades entre membres del club o persones, o entre membres del club i persones alienes al club. Una cosa és la transparència i l'altra és la privacitat, que això entenc sota el nostre punt de vista, el punt de vista del club i el meu personal, i crec que també el del president, és una línia vermella que no es pot traspassar. Els missatges són privats, no es fan públics. I si s'han de fer públics, s'han de fer públics en un altre lloc, no en una roda de premsa. Dit això, que és una prèvia, ja entro en el fons de la qüestió. Efectivament, el dia 19 de març se li comunica formalment al senyor Vicente Javaloyes que deixa d'exercir les funcions de director general del club. Els motius d'aquesta decisió són, com bé va manifestar ell, perquè va llegir el comunicat que se li va enviar, per una pèrdua de confiança en les seves actuacions, especialment en l'àmbit econòmic. Insisteixo que no volem entrar
en polèmiques, ni rèpliques ni contrarèpliques. No entraré en qüestions d'àmbit personal, com ell sí va fer. No hi entrarem. Em cenyiré exclusivament amb dades objectives i comprovables. Aquesta pèrdua de confiança, com diem, i com se li va comunicar al senyor Javaloyes, ve per una sèrie d'actuacions econòmiques. Com bé va explicar el senyor Javaloyes, el dia 15 de febrer del 2022, el club i l'empresa del senyor Javaloyes, Deporte y Ocio, firmen un contracte de prestació de serveis en virtut del qual Deporte y Ocio era l'encarregada de gestionar els ingressos i pagaments que corresponien al club. Això es fa així perquè, com bé sabeu, quan la junta directiva del senyor Luis Pereira accedeix al club, es troba un club sense NIF, amb personalitat jurídica però sense NIF. Això vol dir que pot operar en el tràfic mercantil però amb dificultats. Una dificultat era que no podíem obrir un compte corrent, no podíem tenir ventes online. I el que es fa és, a través de l'empresa del senyor Vicente Javaloyes, gestionar aquests ingressos perquè el club pogués funcionar dintre de la normalitat que la situació permetia. D'acord? I així és com ha anat operant el club fins que té NIF, obre el seu compte corrent i a partir d'aleshores els ingressos se canalitzen a través del compte corrent del club, com qualsevol club o qualsevol empresa normal, excepte en relació a la venda online, abonaments i entrades online, que per problemes administratius, logístics, amb la banca online de l'entitat bancària amb la que treballa el club, ha continuat fent-se a través de l'empresa del senyor Vicente Javaloyes. Comprendreu que això requereix un alt grau de confiança. Estem parlant d'un volum important d'ingressos, d'abonaments i d'entrades. Bé, arribem a finals de l'any 2023 i es detecten una sèrie d'irregularitats. Una de les obligacions de l'empresa del senyor Javaloyes, de la qual és soci únic el senyor Javaloyes, i per tant una de les obligacions del senyor Javaloyes era passar comptes de forma trimestral. Aquest contracte de 15 de febrer, que ell va fer menció en la seva roda de premsa, així ho establia. Aquest passar comptes no és donar les factures al seu gestor, que efectivament és el meu pare, perquè presenti els IVES. Això no és passar comptes. Això es complia amb les obligacions fiscals, però no és passar comptes. Efectivament, com ha de ser, s'anaven complint amb les obligacions fiscals trimestralment. A final d'any és quan es té accés al compte obert a nom de Deporte y Ocio, però per operacions del club. És aquell compte en el que es va aixecar acte notarial indicant que s'havien ingressat 100.000 euros per iniciar la marxa econòmica del club. S'aprecia en aquest extracte de moviments d'aquest compte que hi ha una sèrie de moviments no justificats d'ingressos provenents de taquilles i ventes online del club. Es demana les corresponents explicacions al senyor Vicente Javaloyes. I el senyor Vicente Javaloyes reconeix que efectivament ell ha disposat d'aquests diners que provenien del club per un presumpte deute que aquest senyor diu que el club té amb ell. Aquest presumpte deute que el club té amb ell, el senyor Vicente Javaloyes ja feia un any que ho havia manifestat, havia posat de manifest al Luis que ell havia avançat una sèrie de diners, i des del mes de juny de l'any 2023 s'està esperant aquest informe econòmic on es detallen aquestes aportacions que ha fet el senyor, presumptament ha fet el senyor Vicente Javaloyes, des de juny del 2023.
A desembre del 2023 no existia aquest informe. A dia 2 d'abril de 2024 aquest informe no existeix. A dia 3 d'abril, a les 18:54, quan ja s'havia convocat aquesta roda de premsa, el senyor Vicente Javaloyes envia un correu electrònic al Luis Pereira on detalla uns números, sense justificants. Enteneu que, torno una mica enrere, quan se li demanen les explicacions sobre aquestes disposicions, recordeu que ell reconeix en la seva roda de premsa que ha recuperat unilateralment 34.000 euros. Aquests 34.000 euros, segons les dades amb les que treballem nosaltres, no són 34.000 euros, són 44.982,16 €. He dit que aquesta gestió d'aquesta forma amb aquest contracte de prestació de serveis amb l'empresa del senyor Vicente Javaloyes es basava en la relació de confiança. Comprendreu que quan una persona que treballa o diu treballar en benefici del club perquè hashtag blau al cor reconeix que ha desviat 34.000 euros, doncs aquesta confiança es perdi. O almenys es comenci a perdre. Perquè d'això no hi ha hagut mai cap justificació. Mai. Els 150.000 euros que va manifestar el senyor Vicente Javaloyes que havia posat ell a l'empresa, perdó, al club, i fixeu-vos, faig un parèntesis, fixeu-vos que en la seva roda de premsa jo vaig arribar a comptar fins a 4 imports diferents del que ell havia aportat. I això que en aquell moment ell manifesta que té un informe econòmic, insisteixo que informe econòmic el club no ha vist, d'aquests diners, 150, 171, 56, que són les quantitats que ell va anar dient durant la roda de premsa, d'aquests diners no consta al club que els hagi posat ell. No consta. Fins i tot aquells 80.000 euros inicials que diu ell que va posar dels 100.000, als que m'he referit abans, tampoc. Perquè tots els diners que entraven a l'empresa Deporte y Ocio tenien un mateix origen, senyor Luis Pereira o empreses del senyor Luis Pereira. Si, i permeteu-me l'exemple, però si a mi m'ingressen uns diners al meu compte i aquests diners han de ser per gestionar un club, una empresa, o per destinar-los a una finalitat concreta, i a més això s'estableix en un contracte, suposo que enteneu que aquests diners que jo tinc al meu compte no són meus, són de la persona que me'ls ha transferit, persona o empresa que me'ls ha transferit, i jo tinc una obligació. Quan es detecten aquestes irregularitats, aquestes disposicions, aquest recuperar unilateralment uns diners, evidentment s'inicia una pèrdua de confiança. Pèrdua de confiança que s'accentua quan finals de gener, principis de febrer, m'he referit al principi que hi va haver un retard puntual en la nòmina de desembre. Fixeu-vos que teníem un retard puntual en la nòmina de desembre i durant l'any 2023 havien marxat del club 44.982 euros. Doncs durant el mes de gener recordeu que tenim una taquilla important del partit de l'Hèrcules i que tenim una recaptació de loteria. Se li demana al senyor Vicente Javaloyes que aquests diners que ell havia cobrat d'aquests dos actes, un partit i la loteria, i que havien estat ingressats al compte de la seva empresa, doncs que fossin transferits al compte del club. No hi ha resposta. Enteneu que això pot comportar una pèrdua de confiança. Es continua insistint durant tot el mes de febrer perquè hi torna a haver una taquilla important el dia 25.
I es torna a insistir. Els diners han de ser transferits al club. I l'únic que fa aquest senyor és fer pagaments per import de 8.814 euros. D'aquest any 2024, la quantitat de ventes online, entrades, abonos i loteria, són 37.165 euros que no han entrat al club i era una obligació contractual. I ja més enllà de la contractual, somos muy amigos, Luis, pero el dinero, ya si eso ya lo hablamos. Comprendreu que qualsevol empresari, quan algú de la seva màxima confiança té aquest tipus d'actituds, doncs ha de prendre una decisió. I a vegades les decisions no casen amb el moment esportiu, perquè se'ns ha criticat que potser no era el moment. I certament potser és així, eh? Nosaltres vam parlar amb els jugadors i els vam demanar que intentessin abstreure's d'això. Jo sé que és difícil, però també jo espero que s'entengui que era una situació que no es podia aguantar més. Estem parlant, en total, de 73.333,16 euros. 73.333,16 euros. Amb això paguem dos mensualitats de nòmines. És a dir, acabaríem la temporada ja. Quan se li comunica al senyor Javaloyes la decisió del seu cessament com a director general del club, no com a soci, ell continua sent soci del club, quan se li comunica això, efectivament ell ve al club, parla amb la Marta i amb mi, ens diu efectivament que ens equivoquem, que ni és el moment i que no tenim raó, i és ell el primer que parla d'advocats i de demandes. Jo no amenaço ni coacciono amb demandes ni querelles. Porto 21 anys exercint d'advocat a Lleida. Me coneixen, jo crec, tots els advocats de Lleida i la majoria de jutges. I si per una cosa em caracteritzo, i de fet fins i tot he perdut clients, per intentar mediar, per intentar arribar a acords, per intentar evitar plets innecessaris. I en aquesta línia se li diu al senyor Javaloyes, miri, 19 de març, tarda, si vostè reintegra aquests diners, traspassa aquests diners al compte del club i vostè diu que ha posat uns diners al club, que des del mes de juny del 23 estem esperant el seu informe econòmic i encara no el tenim, doncs no passa res, ens assentem, vostè ens justifica aquestes presumptes aportacions seves i fem un comunicat conjunt on s'explica la situació. A més, és cert que havia tingut un problema de salut, doncs expliquem la situació i intentem sortir d'aquest assumpte de la millor manera tots, i especialment el club, no? Perquè al final aquí del que es tracta és de protegir el club. La resposta és: en dos hores te digo algo o te llama mi abogado. Efectivament, em truca el seu advocat i jo li trasllado el mateix. No rebo cap resposta i a la nit surt a les xarxes socials la notícia que el senyor Javaloyes ha dimitit. L'endemà al matí, dia 20, en vista de no haver rebut cap resposta del senyor Javaloyes ni del seu advocat, traiem el nostre comunicat, que és un comunicat molt senzill, molt simple, perquè, ho he dit al principi, no volem personalitzar, no volem fer mal a ningú, no volem polèmica amb ningú. Les coses s'han d'arreglar a casa. Des del dia 20 fins al dia d'avui només he rebut una trucada del seu advocat el dilluns passat
perdó, sí, el dilluns passat, en el que em diu si el dimarts pel matí em puc reunir amb ells per que ens exposin, per exposar aquests números, aquestes aportacions que diu el senyor Vicente Javaloyes que ha fet. Jo estava fora per un assumpte familiar i li dic, torno dimecres a la tarda, ens veiem el dijous, si et sembla, i en parlem. D'acord, et dic quelcom. Fins avui, cap notícia. La notícia ja va ser directament la conferència de premsa del senyor Javaloyes, el dijous. Fins i tot el dijous a la tarda, jo faig una trucada al seu equip jurídic i no rebo resposta. Silenci fins avui, perdó, fins ahir a les 18:54, que envia un correu electrònic al Luis. Imagino que arrel de tenir coneixement de la roda de premsa d'avui. El que, i com allà corol·lari de tot plegat, jo insisteixo, i és una visió i una qüestió que compartim tots els que estem al club, no volem parlar més d'aquest tema. És una qüestió interna de club, com veieu, crec que queda justificat, el cessament de funcions de director general del senyor Vicente Javaloyes, almenys des del punt de vista del club. I no hi ha prova de moment en contra que el que s'ha explicat aquí és així, a dia d'avui. Això no vol dir que les portes estiguin obertes per parlar sempre, perquè el senyor Vicente Javaloyes parlava que ell és mediador. No sé jo si reuneix el perfil de persona mediadora, però sí que té les portes i el meu telèfon per parlar del que vulgui i per aclarir el que s'hagi d'aclarir, si és que s'ha d'aclarir alguna cosa. No volem judicialitzar res, però, evidentment, si ell té cartes amagades, com diu, i té una estratègia jurídica, com diu, doncs ens haurem de defensar, però no nosaltres, defensar el club. Estem parlant de 73.333,16 €. I, per tant, nosaltres també defensarem això. Així que això és el que s'havia d'exposar en relació a l'afer del senyor Vicente Javaloyes. Si teniu alguna pregunta, estem a la vostra disposició. Sí, hola Marc. Bé, començo ràpidament per la institució. Demanar una rectificació al diari on treballo, que suposo que esteu en tot el dret, però també s'ha explicat que es va produir aquest retard d'uns emoluments de febrer i es va contrastar i en aquell moment no va sortir a col·lació, diguem així, la qüestió d'uns complements que també has exposat ara. Mm-hmm. Aleshores, t'explico. Considero que potser el titular no és mentida. Però... No. Fixa't que jo no he dit que la notícia sigui mentida. Dic que el titular és mentida. Jo entenc que es vulgui fer salsa rossa. Potser fins i tot, si jo fos el propietari del teu mitjà de comunicació, t'ho demanaria. A la millor vens més diaris aquell dia. Però no és veritat. Com podeu dir, que hi ha un retard de 2 nòmines quan la nòmina del mes d'abril no està vençuda? Perquè jo la puc pagar fins demà. Aleshores, el titular és correcte o és incorrecte quan parles de 2 nòmines? Parlem que hi ha hagut algun retras. No. El titular és... Te'l llegeixo, si vols, Però el titular és preocupació en el Lleida pel retard de 2 nòmines. Si la del mes d'abril la puc pagar fins demà, estic amb retard de 2 nòmines. I... Perdona que ho personalitza, David, vam parlar, efectivament. Jo et vaig agrair que contrastessis, perquè altres vegades no s'ha contrastat
i jo t'ho vaig agrair i et vaig donar la versió del club, però el titular no és veritat. I demanarem una rectificació d'aquest titular perquè no és veritat. Després el contingut, però és que vosaltres mateixos us contradieu, eh? Jo entenc que el que voleu és que hi hagi un titular sucós perquè la gent compri el diari. O el clickbait famós aquest, no? Perquè després del vostre, del redactat de la notícia, ja ho dieu que s'ha de pagar entre el dia 1 i 5. Home, si s'ha de pagar entre el dia 1 i 5, no em diguis que hi ha un retard de dos nòmines, perquè no hi és. I és això, eh? Jo crec que no ens equivoquem, des del meu humil punt de vista. Després ahir els jugadors van parlar i van confirmar alguns impagaments també. No sé si és que potser no tenen del tot clar com, quines són els seus sous o van rebre, o tots els jugadors estan en diferents situacions. Cada jugador té la seva situació contractual, però hi ha una cosa que és objectiva, que és que les nòmines s'han de pagar de l'1 al 5. He dit abans que per política de club i per mecànica nostra se paguen entre el 5 i el 10. Però és igual, acceptem que s'han de pagar entre l'1 i el 5. Quan algun jugador diu que el dia 1 no se li ha pagat la nòmina d'abril, és veritat, de març, és veritat, no se li ha pagat, però és que la podem pagar fins al dia 5. Tu quan fas una hipoteca tens 20 anys per pagar-la, no la deus. Tu vas devent mes a mes, si deixes de pagar un mes, debràs aquell mes. Sí? Estem amb el mateix. O sigui, la nòmina del mes de març no està vençuda. Jo la puc pagar fins al dia 5. Que un pugui tindre la sensació que el dia 1 o 2 d'abril, ostres, encara no van pagar la nòmina de març. Bueno, ja, però és que es paga entre el 5 i el 10. I sempre s'ha fet així. Bueno. I acabo, Marc, perdona. Aleshores, els emoluments de febrer, que ja has dit que va haver-hi aquest retras puntual al desembre, quan es van abonar, finalment? Ja està. Estan abonats, jo crec que a principis de setmana es van començar a fer els pagaments. Ja et dic, queda algun complement de nòmina per pendent, que es regularitzarà ara. Després ja s'ho fem, suposo, gràcies. Cap problema. Jo volia comentar, ja aprofitant de la situació econòmica del club, no?, que estem parlant, com estarà el tema, que és el tema candent, tema misenda, igual si s'ha produït algun abans, si se pot dintre de la, bueno, confidencialitat, se pot dir algun detall d'avançament en aquest sentit, no?, de com està la situació institucional a nivell fiscal. Vale. Mira, a nivell d'Hisenda, sí que ja tenim, com abans, no és tampoc un gran avanç, perquè no es pot dir blat fins que és el sac i ben lligat, i això ja al seu moment ho anunciarem bé, però sí que tenim definit el full de ruta de com fer front al deute. És a dir, amb això sí que ja Hisenda ja ens ha marcat la pauta de com fer-ho i els terminis de pagament, i estem pendents de... De fet, estem pendents d'acabar de tancar amb Seguretat Social per també tancar el d'Hisenda, perquè ho volem fer amb les dues administracions alhora. Però sí que amb Hisenda el full de ruta ja el tenim clar. Hi ha hagut durant aquests dos anys diferents opcions que no han acabat de sortir, però sí que en l'última reunió que vam tenir, fa qüestió d'un mes i mig a Barcelona, amb els responsables de la delegació especial d'Hisenda, sí que ja ens van marcar clarament quin havia de ser el full de ruta. Això va ser finals de gener, crec recordar, l'última setmana de gener, passat festes. Aleshores, en aquest sentit sí que hem avançat, perquè ja tenim la tranquil·litat que sabem quin calendari de pagaments tindrem i com ho haurem de fer. Ja, això quan estigui fet us ho anunciarem. I amb Seguretat Social, com sabeu, s'està bé revisant, és l'import més gran. Estem parlant que quan ens va arribar la resolució de derivació estàvem parlant de 3.300.000 euros. Aquest és l'import més gran, ha sigut més laboriós en el sentit que hi ha d'haver una revisió profunda d'aquest deute. Aquí sí que puc anunciar que hi haurà una rebaixa d'un milió i mig d'euros d'aquest deute. Dels 3,3, un milió i mig mínim. No tenim encara tancada la quantitat, ahir vam estar reunits amb la inspecció de treball,
ens falta una última reunió amb tesoreria per acabar de tancar la quantitat, però estem parlant que hi haurà una rebaixa de creiem que més d'un milió i mig, a dia d'avui un milió i mig segur. Llavors, el deute quin seria? En total, el deute d'Hisenda i Seguretat Social. Deute... Perquè és molt important per desbloquejar tot el tema de... Bueno, en fi, tot el tema de subvenció, tot el tema... És molt important, etcètera. No? I pel dia a dia del club, perquè també has de tenir una previsió de tresoreria i de pagaments. Bueno, la veritat és que és molt important. A Hisenda estem parlant d'un deute de 1.800.000. Aquí no creieu que hi hagi alguna quita? Aquí no. Aquí ho hem estat batallant, però a dia d'avui és impossible, a no ser que hi hagi alguna situació molt excepcional que la llei preveu per poder-ho revisar. Estem mirant de trobar aquesta escletxa per poder-ho revisar, però a dia d'avui no hi comptem. Nosaltres comptem amb aquest 1.800.000 de deute. Amb Seguretat Social no t'ho puc dir exacte. Fes l'operació de 3.300 menys 1.500.000, doncs serà el resultat. Jo crec que serà inclús menys. Estem pendents també de certs recàrrecs, sancions, i a veure com acabem de definir-ho. Pensàvem que ahir a la reunió ho podíem ja tenir clara la quantitat, però no. Penseu que és molt complicat. Tingueu en compte que el deute de Seguretat Social ve del 2014. Són fins al 2021. Són molts anys de moltes cotitzacions, això s'ha de mirar més a més i jugador per jugador. Ara compteu el número de jugadors que han passat per aquí des del 2014 fins al 2021 i el número de mesos. Jo crec que tinc més de 1.500 folios de documentació i de càlculs per arribar a la quantitat que creiem que és la que podria ser del deute. Però Marc, d'altres rodes de premsa que han parlat sobre aquest deute, la relació amb la Seguretat Social semblava que no. Estem molt més ben encaminada que la Disney. No, igual. No, molt bé, no. O sigui, amb Seguretat Social, les coses com siguin, jo soc, a vegades soc molt beligerant amb l'administració pública, però he de dir que amb Seguretat Social la col·laboració ha sigut excel·lent des de l'inici. També perquè des de l'inici s'han pagat molts diners a Seguretat Social, estem parlant de més de 600.000 euros que s'han pagat a Seguretat Social. 600.000, jo ara et faig els números, això no ho portava així una mica ojo de buen agüero, però clar, hi ha hagut aquesta col·laboració, però també perquè per part del club s'està fent un esforç molt important amb estar al dia, estar al dia i assumir la part de darrere, que s'ha assumit una part de lo que ja venia per darrere, d'acord? Aleshores, la relació i la comunicació amb Seguretat Social és superfluida i molt bé, excel·lent, però clar, tenim les nostres discrepàncies en algunes quantitats, en alguns conceptes. Això és normal, nosaltres intentem reduir al màxim aquest deute en la mesura que sigui possible. Ells, la Seguretat Social, lògicament, no. Aleshores, bueno, hi ha aquest estira i arronsa, però la rebuda, la col·laboració i ha sigut sempre, des del primer moment, molt, molt bona. Un altre tema que penso al capdalt és el tema de l'ús de l'estadi. Uh-huh. Com està ara actualment el tema, perquè també... Bueno, no... Sí, és un tema... S'ha confirmat, també s'havia comentat alguna gent que havia fet algun recurs de cassació i... Sí. A veure, el tema, com sabeu, l'Ajuntament va acordar a la setmana d'entre nosaltres, o potser una setmana abans d'entre nosaltres, no recordo les dates exactes, la resolució del conveni d'ús del camp d'esports. Nosaltres, com a club, interposem un recurs contra això. Aquest recurs arriba al jutjat, on s'acorden unes mesures cautelars que permeten que el conveni continuï vigent gràcies a aquestes mesures cautelars. Paral·lelament, els germans Esteve presenten el seu recurs en nom de Lleida Esportiu Terraferma, perquè ells consideren que la fusió no va acabar fructificant i, per tant, el club que segueix viu és el Lleida Esportiu Terraferma, i ells paral·lelament presenten el seu recurs i han anat perdent
tots els seus recursos. Per què? Perquè a tot arreu, totes les instàncies li han dit, l'última, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que la llei d'esportiu Terraferma no existeix. Quan ja s'ha fusionat amb un altre club, aquest club deixa d'existir i el club que existeix és el club nou, que és l'actual Lleida Ponent Club de Futbol. Jo he vist en premsa o a Twitter, jo crec que ho vau publicar vosaltres, Xavi, al Segre, que contra la resolució que els hi denegue la seva personalitat en aquest procediment administratiu del camp d'esports, han presentat un recurs de cassació. A mi no em consta, no m'han donat trasllat encara del jutjat, podria ser que havia recurs contra aquesta resolució, no em consta que l'hagin presentat. Aleshores, bé, veurem si els hi admeten a tràmit o no aquest recurs. Jo crec, opinió personal, humil, des del meu punt de vista, que no té recorregut, perquè és que realment la sentència del TCJ està molt ben fonamentada i diu clarament que el Terraferma no existeix i que aquests senyors no tenen cap legitimació en relació al club, i crec que no anirà més enllà. Bé, com afectarà això el procediment? Bueno, hem de veure. Aquest mes d'abril hi ha una petita vista per la pràctica de prova del recurs que vam interposar nosaltres, aquest continua endavant. Després d'això hi ha una fase de conclusions que van per escrit i després hi ha una sentència. El procediment és llarg. Nosaltres estem tranquils perquè des de que hem entrat al club s'està complint amb tots els termes del conveni. Creiem que hi ha un defecte de forma en la resolució del conveni, i jo, això és opinió, al final ho ha de decidir un jutge, però sota el meu punt de vista hi ha aquest defecte, invalida aquesta resolució, i nosaltres anem a lluitar això, i entenem que el conveni ha de continuar vigent fins que hi hagi una resolució que sigui ferma. Quan serà ferma aquesta resolució? Bueno, doncs compteu que hi ha una primera instància, que hi ha una segona instància i que hi pot haver també una cassació. Més enllà, perdona, Marc, d'això, com a club estaríeu oberts que, per exemple, AEM, com apunta l'Ajuntament de Lleida, o Atlètic Lleida, en el cas que passi, juguin al camp d'esports, com aquí el camp d'esports? El Lluís ja ha comentat diverses vegades que si l'AEM té necessitat d'un camp de gespa natural i amb certa capacitat d'espectadors, el camp d'esports tenen les portes obertes. L'Atlètic Lleida no. Per què? Perquè entenem que l'ús del camp d'esports és de Lleida i no és de cap altre club a dia d'avui. Hi ha un conveni que segueix vigent. Ahir va fer un comunicat la Paeria responent al comunicat de l'AEM, on hi ha un últim paràgraf que a mi m'inquieta, però bueno, això ja ho parlarem amb qui ho haguem de parlar, però l'Ajuntament no és qui decideix a dia d'avui qui utilitza el camp d'esports. És una instal·lació municipal, però qui fa el manteniment de la instal·lació municipal és el Lleida Esportiu, 150.000 euros a l'any, mínim. No parlem dels extres que han fet de reforma de vestidors. I qui té un conveni que està vigent per a l'ús del camp d'esports és el Lleida. Per tant, aquell últim paràgraf d'aquell comunicat que va sortir ahir, no sé si sabeu a què fa referència, però... Que anem o qualsevol club... Val? Que dona a entendre que l'Ajuntament és qui autoritza o accedeix amb aquesta sessió d'ús. Sota el meu humil punt de vista, insisteixo, a la millor hi ha un altre criteri jurídic i potser tenen raó, però sota el meu punt de vista, no sé, jo sempre poso l'exemple que si a mi em lloguen un pis i jo estic de llogat en un pis, el propietari no em pot obligar a viure amb una altra persona, viure si jo vull, no? Aquí estem en el mateix supòsit. I el conveni és vigent per vosaltres? Evidentment, hi ha una mesura cautelar que fa que la revocació del conveni quedi suspesa. I per tant el conveni és vigent fins al 2027. Fins al 2027 per conveni, o fins que hi hagi una sentència ferma que digui el contrari. Que veurem quan serà. Vale.
també tenen tota la de preguntes que han anat fent i que probablement els aficionats també tenen, eh? Fiquem-nos en l'escenari que el Lleida temporalment puja a primera federació. S'han parlat i s'han dit frases de que amb el deute que té el club no es pot assumir jugar a primera federació, que seria inassumible, etcètera, etcètera. Opinió sobre aquest tema. Amb la situació econòmica que ara ha fet una miqueta de radiografia, el Lleida pot competir amb tranquil·litat a primera federació? No? Sota el nostre punt de vista i amb la previsió que nosaltres estem treballant, de fet ja estem treballant amb el pressupost de l'any que ve, sí, de fet ja he explicat que Lluïsa, i ho ha explicat Lluïsa, tampoc no dic cap novetat, ell està treballant per donar una estructura financera al club potent, i si tot va com esperem que vagi, la tindrem, i per tant se podrà competir sense problema. I li vaig fer al Vicente la setmana passada al voltant dels diners que considerava que des de l'ES li devia, i jo li preguntava si lluitaria fins al final per aquests diners. Si us faig la mateixa a vosaltres, parleu d'aquests diners que deu el Vicente al club, el club lluitarà fins al final perquè aquests diners siguin retornats? Sí, clar. Sí, estem parlant de més de 70.000 euros que en relació al pressupost global del club no és una quantitat rellevant, però ens permet pagar dues mensualitats de nòmines. És important. En relació a això, Marc, m'agafo el fil, tinc un parell més, però clar, és lluitar-ho, però esteu comentant que és diferent fer una feina i reclamar que et deuen 150.000 euros que no que t'has endut 73.000 euros, que és el que esteu comentant. Això entenc que derivarà al jutjat, si no es pot arreglar de cap manera. Més. Ja hem comentat abans que les portes i el meu telèfon està obert per parlar amb el seu equip jurídic del que sigui, i de fet se li va dir així el mateix dia 19 de març, i de fet des de juny del 23 que s'està esperant aquest informe econòmic que justifiqui aquestes aportacions. Amb la informació que nosaltres tenim, i jo crec que és la mateixa que té ell, aquestes aportacions no se'ns han justificat. És a dir, els 150.000 euros que diu ell per un costat diu 150, després diu 170, a nosaltres ens va arribar a dir 200, després diu 56 de targeta, al final no saps. Vull dir, aquesta discrepància de xifres, clar, no, nosaltres no ho sabem quins números reals ell està controlant, no? Amb la informació que nosaltres tenim, aquests diners no estan aportats per ell. Però si ell realment ens ho justifica i ens diu sí, perquè, doncs, no ho sé, he pagat certes coses que no us vaig dir, però les he pagat. No dic que no, I el Lluís també li va traslladar així al senyor Javaloyes. Sumem i restem, si al final és sumar i restar, però sempre hem tingut el silenci per resposta, eh? Aleshores, clar, no, aquests 150.000 no són per treballs, servicios prestados, ell, pel que diu ell, jo desconec, però són per aportacions que ha fet ell o per pagaments que ha avançat ell del club. A nosaltres no ens consta, no ens consta perquè la font d'on se nodreix aquests diners que rep la seva empresa i que ell gestionava era del Lluís Pereira o les empreses de Lluís Pereira. És el que us deia, si a mi m'ingressen uns diners al meu compte amb una finalitat, aquells diners no són meus, són del que me'ls ha ingressat per aquella finalitat. Doncs aquí hi ha aquesta discrepància. Jo crec que hi ha un concepte erroni, o per part seva o per part nostra, que nosaltres estem disposats a parlar-ne sempre, però ja et dic, fins a dia d'avui la resposta va ser roda de premsa un dijous i un correu electrònic ahir a última hora del vespre, però que sense tampoc justificar-nos res. Aleshores, bueno, parlo jo he intentat obrir aquest informe, l'he enviat a un arxiu que no puc obrir, i al contingut del correu electrònic hi ha uns números que personalment no els entenc, ho he de mirar amb calma, perquè ja et dic que això va ser, ens ho va reenviar el Lluís ahir a les 8 del vespre,
haig de descansar una mica i no m'ha donat temps a mirar-me-ho, però així en diagonal els números a mi no em surten com ell diu. Bueno, ja, però ja ho veurem, és a dir, insisteixo, no, el meu despatx està obert o el del Lluís està obert per parlar, i si realment hi ha hagut alguna aportació, el Lluís sempre li ha dit, si has aportat no te preocupes, el Lluís compleix sempre amb tothom. I el Vicente, que fa més anys que jo, efectivament, jo només fa 26 mesos que el conec el Lluís, però el Vicente sap que el Lluís compleix. Per això sap més greu i la pèrdua de confiança s'aguditza quan ell diu, no, jo he recuperado unilateralment este dinero. És que no es pot recuperar unilateralment d'este dinero d'una empresa. Tu ho has de justificar, has de donar comptes al propietari. O si ets soci d'aquesta empresa, a la resta de socis. No, no podem barrejar conceptes, no? Jo li posava l'exemple, li posava al mateix Vicente. Si jo tinc un bar i jo tinc una caixa i vaig traient els diners de la caixa perquè ara m'he d'anar a comprar unes sabates o perquè he d'anar a dinar, tinc un descontrol i la caixa no em quadrarà mai i perdré el negoci. La caixa és la caixa. Si jo m'he de comprar unes sabates, me les compraré. Si jo he de cobrar una nòmina que està pendent, no puc jo anar a la caixa i agafar la nòmina. No ho puc fer. Aleshores, bueno, hi ha hagut aquestes discrepàncies. Més enllà d'això, volia dir, esteu preparats perquè pugui presentar denúncies, perquè entenc que sou conscients que és una acusació greu plantejar que s'han posat la mà a la caixa. No és cap acusació. Ho ha reconegut ell. Jo... avui no estaríem parlant d'això, per nosaltres no és agradable. Jo, no estaríem parlant de que ha desviat uns diners, però és ell que ho reconeix. Què vol dir recuperar unilateralment? No sé què enteneu vosaltres per recuperar unilateralment. Unilateralment no pots recuperar res dintre d'una societat. Bueno, pues jo vaig nosaltres, el club ha d'explicar això. El senyor està dient i està sembrant un dubte de que el club no ha complert amb ell. Bueno, pues nosaltres ens veiem amb l'obligació d'explicar-ho. Torno a dir, el comunicat que vam treure era un comunicat molt neutre, precisament perquè no volíem, és que no volem. I he dit al principi, és la primera i última vegada que parlem d'aquest tema. No en parlarem més, s'ha acabat. Hem de pujar a primera ref. I aquest és l'objectiu. I hem de sanejar el club. L'altre, doncs, jo no voldria tenir més pleits, però, bueno, com deia aquell, quan vaig començar, no? Pleitos tengas i los ganes. Sí, bueno. Sí, no, i per això estem aquí intentant ser transparents. I torno a dir que la transparència, sota el nostre punt de vista, no és ensenyar missatges, eh? És una curiositat més enllà d'això, però jo s'havia convocat aquesta roda de premsa per avui i ahir va haver-hi una reunió amb penyes i de més via telemàtica. No sé si potser consideraríeu que hagués estat millor fer-la avui, aquesta reunió telemàtica, un cop ja treballat amb la premsa. Bueno, a veure, nosaltres ens reunim amb... potser sí, no et dic que no, però arrel del que traieu vosaltres i que hi ha un neguit, nosaltres ens veiem amb l'obligació d'explicar als representants dels socis, per dir-ho d'alguna manera, mentre no tinguem creat un consell social o veurem a veure quina figura farem al seu moment, donar una mica una explicació perquè estiguessin tranquils. També ja els vam dir que avui hi havia aquesta convocatòria, que ja ho sabien, però i que ens extendríem una miqueta més, només vam donar unes pinzellades. Bueno, potser sí, que potser l'ideal era haver-ho fet avui, no et dic que no, però ens vam veure una mica... Ostres, hi havia aquest neguit pel titular vostre, no? ja era el que buscàveu també, doncs nosaltres ens vam veure obligats vam creure convenient fer-la ahir per això. Després, jo volia apuntar que el president Lluís Pereira va deixar també entreveure que havies efectuat un viatge a Ginebra, que era aquesta solució definitiva econòmica del club, si ens pot aportar algun detall més, perquè crec que això és també de molt interès per...
Sí. Però bueno, si està prop aquesta solució econòmica. Portem molts mesos treballant, amb el Lluís sobretot, molt. Jo crec que serà les properes setmanes. No puc avançar res, ni puc dir... Compreneu una fitxa concreta. Sí, no podem dir dates i després tampoc no... Per secret professional tampoc no puc explicar les qüestions que s'han tractat allà, però bueno, que són qüestions de caire econòmic, pensant en el futur del club. Però solució definitiva què vol dir? O sigui, què han d'entendre per solució definitiva? Solució definitiva vol dir tindre el múscul financer suficient per assumir el deute d'Hisenda, Seguretat Social i els gastos corrents del club. Per últim, doncs, com sobretot també com estan en curs les denúncies que vau estudiar, presentar per fer el seu català en el futbol i parlar en el futur arran dels fets del partit, s'han pres el tràmit, què vol reaccionar? Les estem treballant. Estic pendent d'un informe de Mossos d'Esquadra, perquè ens van enviar un avançament de l'informe que ens serveix a nosaltres per veure les irregularitats, però vull una mica més de concreció. Estem a l'espera d'aquest informe, que si no el tenim presentarem la denúncia i a través del jutjat doncs, ja la portaran i donaran les explicacions pertinents. Però sí, la idea és veure... Pot semblar una tonteria i a lo millor la gent pot dir, ostres, és que us foteu amb camises d'11 bares i potser no caldria, però entenem, igual que lo de la rectificació de la notícia, és que, i jo sempre ho dic, i ahir els hi dèiem a les penyes, aquí s'està treballant moltíssim, moltíssim, tots, un servidor, la Marta ja ni us dic, Gina, el Jan, el Cristo, tots els que estem aquí, però moltíssim, moltes hores. I clar, quan tu veus, no, titulars que no són reals, o vens amb un partit molt important i vens nerviós, amb il·lusió, i se't presenta un escamot de Mossos d'Esquadra i se't presenta gent de la federació i tu no saps d'on te cauen les castanyes, el Lluís diu, permeteu-me l'expressió amb tots els respectes, me sentí violado, però és que realment és així, és que van entrar a casa nostra com un elefant en una xatarreria. Aleshores nosaltres evidentment vam iniciar un procés d'investigació, que no és altra cosa que demanar informació. La sorpresa és que la Federació Espanyola no sabia res, la sorpresa és que la Federació Catalana diu que existeix una comissió, clubs, Mossos d'Esquadra, de la qual, fins on nosaltres sabem, cap club ni té coneixement. Després descobrim que la petició l'efectua certa persona vinculada amb un alt càrrec de la federació. I home, cornuts i pagar el beure, doncs no, la veritat. Llavors, pot semblar que, ostres, que sempre... d'on demandes, no? Amenaces... No, però és que... Què hem de fer? Hem de deixar que sí, que vale, que... Bueno, som pobrets, però dintre del que puguem, nosaltres ho defensem. Defensem el club, perquè entenem que és el Lleida. És el club de la ciutat. Amb la Fundació hem fet un projecte que hem presentat a la Diputació, si us heu fixat, a la mitja part dels partits surten nens a jugar. Això és un projecte inicial que tenim per estendre el club a totes les comarques de Lleida, perquè totes les comarques, per recuperar que la gent de fora de Lleida el diumenge a la tarda vinguin a fer un cafè i a veure el futbol i a veure el Lleida i que se sentin seu el Lleida. Aleshores, nosaltres tenim aquesta visió de club, tenim aquesta visió de ciutat i defensarem el club on faci falta. Està? Sí? Molt bé, gràcies. Gràcies.